Dono el meu suport i no vinc a encapçalar aquesta formació política perquè és l'única que es proposa transformar la realitat dels pobles anant a l'arrel dels problemes. La que busca el protagonisme de la seva gent per construir noves realitats de baix a dalt. La que lluita per fer efectiva la república des dels pobles, sota els principis de sostenibilitat, inclusió i cohesió social, lliure de racisme i sempre feminista. Que no ets un mes entre el públic i mires teus ulls i veig que eres únic, l'actor principal d'una pel·li de Kubrick. No has de parar de lluitar, doncs has d'acabar d'ensamblar el teu cub de Rubik. Som aigua, som moviment, som l'alegria latent amb el cor calent, som pulsacions en l'espai i en el temps, som l'energia que explota i tornaix de repent, som el potencial que pot fluir sempre que tingues un sostre i abric, un plat a taula, uns quants amics, fins al final del camí. No has de parar de luchar, que tus puños nos harán levantar. Grita el fuego, grita el viento, déjate llevar. Deixa d'escriure la teva història amb tinta xinesa i paper higiènic. Has de saber que el teu lloc en la terra està entre el nadiu i entre el zènit. Deixa portar per el ritme i el nostre algoritme farà que tornes electrònic, sempre burlant-te a la mort. Crida més fort fins a que et quedes afònic. Són tots els mínims comuns que caben en tu, el canvi que arriba al moment oportú, quan trobes algú que t'ensenya a mirar diferent i a saltar els teus murs. La humanitat necessita... Per enderrocar la vella política i posar l'Ajuntament al servei de la seva gent, feta des del poble i amb el poble, vota IPS CUP. Esa és la revolució. No has de parar